Bueno, i finalment, al quart torn, presentaran el programa Parlem dels fills i filles, de la mà de l'Anna Cabanes, cap de programes de treball social del CP Dones, també, i el programa de contes per anar a dormir, que ens el presenta la bibliotecària de Ponent, la Maria José Gallinar. Hola. Bueno, anirem... Jo intentaré anar molt de pressa, perquè... Les gràcies per esperar-vos fins a aquestes hores, veritat, perquè suposo que estem tots ja una mica cansats i ja tenim ganes de plegar. Bé, jo us explicaré una mica quin és el programa. Parlem dels fills i les filles que volem portar a terme des de l'àrea de serveis socials d'execució penal de Barcelona, amb el que ara estic aquí representant, d'acord? Que també volem participar i aportar el nostre granet de sorra en els programes de responsabilitat parental iniciats en els centres penitenciaris. La nostra proposta, perquè el que he vist fins ara és que tot es basa en el centre penitenciari, que està molt bé i m'ha encantat tot, però sí que és veritat que la nostra proposta se centra bàsicament en el medi obert, en aquella part del compliment de la pena on les persones inicien ja el procés d'inserció de nou i de forma continuada en el seu entorn social, familiar, laboral i formatiu, o sigui, estan en tercer grau, que tots sabeu què és. Volem oferir un programa de suport, orientació i ajuda en relació a l'atenció i cura dels fills i les filles. Espero que passaré una diapo perquè tingueu... No? És aquesta? Vale, perquè és més bonica. L'exercici de la responsabilitat parental és un factor protector que incideix en el desistiment delictiu. Implica acompanyar les persones internes en un procés on s'aglutinen els esforços al voltant de tres eixos, el laboral, el personal i el social, i en els que els ha de permetre disposar d'oportunitats de millora. Promoure aquesta responsabilitat, i valorada com un factor protector, incideix de manera transversal en aquests tres eixos. Per tant, treballar en l'exercici d'aquest rol ha d'estar inclòs dins del procés de rehabilitació. Un dels aspectes on les polítiques penitenciàries ha de fer més incidència, i ho hem estat veient realment aquí avui, és en l'impacte que causa l'ingrés a presó en els fills i les filles de les persones que estan complint condemna i, per tant, en el rol de pare o mare que estan en els centres penitenciaris. Tenir un pare o mare a la presó produeix un efecte sempre dolorós en la vida dels nens i les nenes. Aquest efecte no comença en el moment de l'ingrés en un centre penitenciari, sinó que s'inicia en la detenció, de la que a vegades els menors, lamentablement, en són protagonistes. Segueix amb l'ingrés a la presó, en l'execució de la condemna, les condicions de l'encarcerament i el temps del pare i la mare passi a la presó. En general, les famílies expliquen als seus fills que els pares i les mares no estan a casa perquè treballen fora de la ciutat o per motiu que no els poden veure, no? Aquest fet, en moltes ocasions, genera un conjunt de malentesos en les famílies que les famílies han d'afrontar amb permanent precaució, vivint en un món de mentides pietoses que reverteixen en la relació que s'estableix entre els nens, les nenes i els seus pares. Els nens i les nenes són grans observadors i escoltadors del que passa en el seu entorn. I en el seu imaginari han de creure que les presons són llocs de treball o empreses o fins i tot hospitals, no? O allò que els pares els diuen que és. Aquesta circumstància ens ha de fer pensar què cal fer l'administració penitenciària per pal·liar aquests efectes i què podem aportar per les persones internes i les seves famílies per millorar la vinculació, moltes vegades malmeses per les pors, la distància, els silencis, el desconeixement o les mentides. La veritat, per dolorosa que sigui, sempre situa les persones en els camins adequats. El sistema penitenciari té reptes de futur a desenvolupar, molts, moltíssims, però l'interès superior del menor, dels nens i de les nenes i de les persones internes, evidentment, ha de ser una prioritat. El reforç a tenir cura en els seus vincles és també la nostra responsabilitat, ja que els hem d'ajudar en el seu creixement. Bueno, els principis inspiradors no cal que us els passi perquè ja veieu que els hem repetit en algunes de les ocasions, val? Per tant, les passarem. Però sí dir-vos que en l'estructura del programa marc d'organització curricular i arran del programa marc de treball social que es va presentar a les 13es jornades de treball social, aquí nosaltres vam emprendre una mica aquest programa del que us estic explicant. La intervenció en l'entorn familiar i relacional de la persona interna i l'atenció a les famílies són funcions principals del professional del treball social en l'àmbit penitenciari i, per tant,
esdevé el nexe vinculant entre les persones internes, la família, l'entorn, la xarxa de serveis i recursos comunitaris en tot el procés de l'execució penal. Per aquest motiu i per tal de donar continuïtat a la feina iniciada, volem començar a treballar tots aquests aspectes des del medi obert. No oblideu mai que els interns han de tornar a casa seva. L'esforç està bé dins el centre penitenciari, però, sisplau, dediquem-li també l'esforç al medi obert i a la llibertat condicional. Els pares i les mares han de ser conscients que els vincles familiars i les relacions en el nucli de convivència s'han modificat en la seva absència. I els membres de la família han hagut d'adaptar-se en l'absència d'aquesta persona que ha estat empresonada, adoptant rols diferents fins que han aconseguit una nova normalitat de convivència. Involucrar-se novament en la dinàmica familiar del nucli de convivència requereix un esforç de comprensió per part del pare i de la mare, de reconeixement per l'esforç de la persona que ha tingut cura dels fills i les filles i de reprendre un vincle assumint funcions i responsabilitats familiars que havien perdut, sense forçar la situació, de respecte mutu i vivint-ho com una nova oportunitat. Per això, des del nostre servei, l'àrea de serveis socials, volem oferir a les persones que estan en tercer grau i amb llibertat condicional aquest espai de reflexió, de donar eines, ajut i suport per afrontar aquests nous reptes. Per tant, quin és l'enfoc? Posar en valor el rol parental. Els pares i les mares han de saber que són importants pels seus fills i filles, l'efecte que causen en ells les seves conductes. Per això, els professionals han de fer costat als seus dubtes, els patiments, els reptes, els plantejaments vitals i que tot allò que aportin ara repercuteix en el benestar de tots. En el programa Anem a parlar de fills i filles parteix d'aquesta idea, de que els pares són els experts en la criança dels seus fills i filles. Així se'ls ha de fer sentir durant les sessions de treball que volem promoure. El professional no és l'expert, sinó els pares, sempre i quan hi hagi una relació saludable. Tanmateix, el professional posarà el seu coneixement al servei de les sessions a fi que els pares en disposin i valorin quina informació és aplicable o no a la seva situació. Durant l'exercici d'aquest programa, cal mantenir una actitud sensible i respectuosa cap als sentiments de culpa, de frustració que tenen els pares i les mares derivat d'aquest empresonament, oferir l'esperança que pot millorar i, sobretot, tenir transparència i confiança. A qui va dirigit aquest programa? Doncs ja veieu, persones internes en tercer grau, llibertat condicional, persones que es vulguin implicar i participar en tot aquest procés de millora per tenir cura dels seus fills. Una durada seria entre una hora i mitja i dues, una sessió setmanal, el número de màxim de pares seria de 8 i ja seria conduït pels treballadors socials. Vale? Serien sessions de treball. Tampoc em vull explicar massa, perquè l'objectiu de les dues primeres sessions seria ajudar els pares a identificar les fortaleses i les vulnerabilitats dels seus fills, introduir el debat a les sessions del per què i el com els pares poden fer per millorar les fortaleses dels seus fills, com ajudar-los a superar les seves vulnerabilitats, tant per si mateixos com per l'ajuda de professionals especialitzats, si fos el cas. L'objectiu de la tercera sessió seria desenvolupar conjuntament un pla d'actuació que permet al pare i a la mare implementar tot allò que s'ha reflexionat i s'ha acordat en les sessions anteriors. Accions que poden ajudar a millorar els vincles, tant a casa, a l'escola, els hobbies, i també les que poden millorar la quotidianitat, la vida familiar. Faríem una quarta sessió, que seria opcional, però no menys important, segons la valoració que féssim els professionals, que es tracta d'incorporar alguna persona externa de confiança que pot ajudar als seus fills i a la seva família a assolir els objectius que s'han plantejat. Vale? Aniré una mica de pressa perquè així. Vale. I després, aquests serien els tres. Vale. Nosaltres hem elaborat unes fitxes, que són unes fitxes de suport, on hi ha tota la... En cada fitxa de cada sessió estan els objectius, els materials que s'han d'utilitzar, com es desenvolupa aquesta sessió. O sigui, està molt documentat per posar-ho en marxa el més aviat possible, quan fins i tot encoratjo a tots els companys que vulguin participar, els treballadors socials i els que vulgueu, a posar en marxa aquest programa. No? En una de les sessions sí que faríem, que és interessant, és que es lliuraria als pares un qüestionari de fortaleses i vulnerabilitats segons l'edat del nen o nena, per tal de facilitar que el pare o la mare pugui identificar aquells aspectes positius o no i què és el que volen treballar amb el seu fill ja estan en medi obert, no? Amb aquest retorn a casa seva, no? Que és el lloc on han d'aprendre a conviure
ho han de fer a la presó, però fora encara més perquè és el dia a dia. Un cop ells emplenen aquest qüestionari, en la segona sessió es treballaria sobre les respostes d'aquest document, revisar i treballar les fortaleses i debilitats conjuntament, i també hi ha un pla de treball. Es faria un pla de treball. I no us dic res més, sinó que... aquestes són les fotos que m'ha portat, sinó que és important assenyalar que es faria aquest pla de treball seria amb cada nen i cada nena que el pare volgués treballar algun objectiu. I al finalitzar el programa, amb els pares se'ls donaria una guia d'ajuda i uns consells pràctics com ser pacients, no fer servir la violència, escoltar les seves opinions i, sobretot, demostrar-los que els estimen. Moltes gràcies. Un moment, que volíem... No sé si està. Hi havia una última foto, si és que no... No? Vaig enviar una foto perquè volia presentar l'equip que tinc aquí. Moltes gràcies per tenir-ho, que han estat les que han elaborat aquest programa.